Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they'd just fall off. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure. Hola, em dic Ariadna Niubó, soc l'entrenadora de l'equip Aleví del BCN Sant Zubae i hem vingut avui a aquesta jornada a fer 3 amistosos amb uns altres equips de la ciutat i bueno, crec que és una bona oportunitat perquè els nens puguin aprendre i puguin millorar i modificar més la seva tècnica i tàctica col·lectiva i així van millorar més i van jugant més amb els altres equips i anem fent més contactes amb els equips de la ciutat de Barcelona. Em dic Maria i fa ja com 3 anys que jugo a handball i m'agrada perquè és un esport molt divertit, m'ho passo molt bé i animo a molta gent que sap. Amistosos. M'agrada molt l'handbol perquè és molt divertit i també coneixes altres persones i t'ho passes molt bé. En el nostre equip hi ha 2 noies i perquè s'apuntessin més jo crec que fer esport és bo i a part també ens ho passem molt bé. No és el primer torneig que fem perquè ja vam anar al camp d'Esboramar, al camp del Safa Horta i aquest és el tercer d'aquesta temporada. L'important és divertir-se i jo m'he divertit i m'ha agradat molt. This is it, boys, this is war. What are we waiting for? Why don't we break the rules already? I was never one to believe the hype. Say that for the black and white. Try twice as hard and a map is like, but here they come again to jack my style. That's alright. Bueno, pues que se lo pasen bien, que disfruten, que hacer deporte es muy sano, está bien, hacen amigos, pandilla y que sobre todo que disfruten. Sí, això. Veis que es passi molt bé i que sobretot que juguin en equip, és divertit. I sold my soul for this. Wash my hands of that for this. I miss my mom and dad for this. No. When I see stars, that's all they are. When I hear songs, they sound like a swan, so come on. Well, that's it, guys. That is all. 5 minutes in and I'm bored again. 10 years of this, I'm not sure if anybody understands. This one is not for the folks at home. Bé, la jornada ha estat genial, han vingut molts nanos a jugar, molts futurs jugadors d'handbol, em sembla que en principi uns 12-14 equips han passat per aquí avui, 140 nanos de diferents equips, de diferents zones de Barcelona i província. Estem molt contents, la veritat, la jornada ha sortit molt bé i estem gaudint d'un esport que estimem molt. No? Hem fet altres activitats durant el dia, hem fet actuacions musicals per dinamitzar una mica la jornada i la veritat és que estem molt satisfets de com ha sortit tot. Donar les gràcies sobretot a tots els col·laboradors, tota la gent del nostre club i de l'escola d'handbol, pares, mares, els nanos que ho estan fent genial i a tots els jugadors de l'equip sènior del club. Hem sortit d'aquí amb molt de positivisme, estem molt positius i segurament ja estem preparant de cara a res. Prepararem de cara a l'octubre per festes del barri de Sant Andreu també una mega trobada d'escoles d'handbol, sobretot de Barcelona ciutat. Doncs sentir-nos afortunats des del districte de Sant Andreu, en aquest cas amb un entorn privilegiat com és a la plaça de Can Fabra, amb l'oportunitat de tenir
una entitat que el que està fent és promocionar un esport minoritari com és el handball, i en qualsevol cas per intentar fomentar-lo entre el que seria l'esport base i per tant entre els nens, nenes, nois, noies, ja no només del nostre districte sinó del conjunt de la ciutat. Agrair a tots els clubs que avui han volgut participar i per descomptat a la tasca que des del Club de Handball Sant Andreu realitzen.